El Festival d'Arts Escèniques de l'Empordà, el FAST, presenta aquest hivern una exposició i performance en homenatge als micropobles de l'Empordà. Aquesta iniciativa, dinamitzada per la companyia Constant, compta amb la participació activa de veïns i veïnes de 6 municipis: Garrigàs, Ordis, Agullana, Palau de Santa Eulàlia, Sant Climent Sescebes i Rabós. Doncs el nostre procés de creació comunitària, en aquest cas dins de pobles que parlen a l'Empordà, va començar ja bastantes setmanes abans de trobar-nos físicament aquí, en aquests micropobles. Els vam enviar com una sèrie de deures, de propostes activadores, perquè poguessin començar a fer recerca de possibles fotografies, materials, entrevistes que li farien a una altra persona. Llavors els vam dir que era lliure, però que si alguna d'aquestes propostes els cridava l'atenció, que la poguessin desenvolupar per anar ja generant material previ a les trobades, perquè com teníem molts pocs dies, que ja poguessin estar com pensant, tenint idees, connectat amb aquesta llegenda, amb aquesta història, la meva mare m'ha explicat X cosa, llavors ja veníem amb tot aquest material previ, que la majoria ens el van fer arribar per correu. La mostra inclou fotografies, mapes, objectes i gravacions sonores i escrites que narren les vivències i històries d'aquests micropobles des de la quotidianitat fins a les formes de convivència que defineixen aquestes comunitats. Sí, un poc treballem els mateixos temes, no?, que són els que aporta el grup, i proposem com unes dinàmiques, uns jocs, però com pautats, amb molt poques pautes, per a que la majoria de llenguatges que apareguen per contar aquestes, per parlar d'aquestes temàtiques, vinga del grup mateix. I llavors és com un treball molt de coconstrucció. Temes com la fàbrica de jerseis d'Agullana, símbol de la dona treballadora rural, els safarejos i altres espais de trobada prenen protagonisme en aquest relat multidisciplina. Aquesta iniciativa també forma part de la comissió de veïnat del FAST, que busca crear xarxes de participació amb activitats com excursions, xerrades i sopars de germanor. Les inscripcions a la comissió són gratuïtes i obertes durant tot l'any, amb l'objectiu d'enfortir la identitat i la memòria col·lectiva dels micropobles.